Benvinguts a Una mar de contes. Les històries salades pels infants, pels petits, pels minyons, els fiets, en definitiva, pels petits de la casa. Avui, endevinalles. Oh, i què són les endevinalles? Molt senzill. Les endevinalles són jocs de paraules, misteris amagats darrere paraules. Pareu bé l'orella, perquè avui us mostrarem algunes endevinalles que la gent de mar utilitzem per passar l'estona. Bé, què us penseu? Que estem tot el dia pescant i arreglant i arranjant? No! I algunes estones les passem jugant amb aquestes endevinalles que veureu avui, perquè les endevinalles, si les saps, segur que l'encertes. Endevina, endevineta. Bé, la primera és la següent. Neix a la muntanya, es cria a la ciutat. Sempre viu a dintre de l'aigua, però soleta no sap nedar. Endevina, endevineta. Molt bé, l'heu encertat! Barca! La propera no és tan senzilla, és més complicada i no és un mitjà de transport, però poc li falta. Pareu bé l'orella. Diu així: navego per l'oceà com un transatlàntic i al Japó m'empaiten amb un arpó. A dalt hi tinc un sortidor. Què serà? Endevina, endevineta. Molt bé, balena! Ei, l'heu encertat! Pareu bé l'orella, que ve la tercera. I diu així: soc alta i prima i dono molt de menjar. Els nusos que tinc no m'estrenyen i a vegades hi veig a dins del mar. Endevina, endevineta. Molt bé, l'heu encertat. Era la canya de pescar. Molt bé. Compte amb la propera endevinalla. No és senzilla. Afineu. Diu així: duc la casa amunt i avall i m'arrossego tant al terra com al mar. I a tot arreu ho deixo tot com un mirall. Endevina, endevineta.
Ja l'heu endevinat? Sí? Molt bé, era el cargol. Molt bé. Se'ls nota que teniu aire de mar. Una mar de contes avui hem fet endevinalles. Que les endevinalles, petits i petites, són aquests jocs de paraules que a la gent de mar ens agrada tant. Però no perquè sí, sinó perquè les endevinalles ens permeten entendre les coses que veiem des d'un altre punt de vista. Així les coses poden resultar o més divertides o més diferents.